Hola, què tal? Molt bon dilluns. Comencem setmana i ho hem de fer explicant les temperatures elevades que hem tingut, sobretot durant la jornada de dissabte aquí a la comarca, fins a 22 graus a la capital garrotxina. Moltíssima calor per l'època de l'any i tot plegat en un cap de setmana força tranquil i estable, dissabte de sol a tot arreu i diumenge un front pràcticament imperceptible. Va deixar aquest ambient mig ennuvolat a tot estirar. Fotografia que ens capta amb el Xavier Badosa des del Puig Rodó. Comencem a intuir alguns petitíssims canvis a la situació meteorològica. L'anticicló no serà tan ferm, tan potent, tan consistent. Com la setmana passada, retira una mica, baixa una mica de latitud i això permetrà que vagin entrant masses d'aire una mica més atlàntiques, masses de núvols desgastades, que provocaran això, una mica més de dinamisme, però tampoc mal temps. Per tant, una setmana una mica més moguda que l'anterior, però tampoc amb inestabilitat. De moment, el que tenim per aquest dimarts és un ambient variable i ventós. Una massa de núvols que ara mateix es troba cap al sud de la península Ibèrica anirà emergint des d'aquestes latituds i anirà afectant-nos aquí a Catalunya, arribarà a les comarques de Girona i abandonarà el país pel nord-est, per la zona del Cap de Creus, i deixarà això, una jornada mig ennuvolada durant les hores centrals de la jornada. Per tant, a primeríssimes hores del matí i a últimes hores de la tarda, el cel quedarà pràcticament serè. Però durant el migdia, mig ennuvolat, núvols alts, mitjos, potser algun més de desenvolupat, cap a Llierca, Alta Garrotxa, Maià de Montcal i la zona del Fluvià, així com la Vall de Mieres, els núvols una mica més desenvolupats en aquest sector. I al migdia també serà ventós, vents del sud-oest que arrenquen des de la serra transversal, que tenen una gènesi freda perquè estan en contacte amb la massa de boira i d'aire fred de la comarca d'Osona i arribaran a nosaltres i provocaran una sensació de fredor. També hi poden haver boires o núvols vessant per la serra transversal. Temperatures en ascens, sobretot ho fan les mínimes. Al tenir més dinamisme atmosfèric, a l'entrar aquesta massa de núvols i aquesta advecció del sud, doncs tindrem temperatures més altes. No glaçarà en principi aquesta pròxima nit. I màximes entre els 14 i els 17 graus. Ambient, podríem dir, fresc o fred a la serra transversal a causa d'aquest vent que incrementa la sensació de fredor, el wind chill, que es diu tècnicament en anglès, i en canvi 17 graus a Besalú, ambient suau perquè aquests vents arriben una mica més rescalfats, que provoquen més suavitat tèrmica a la banda del Fluvià quan travessen tota la comarca. A la resta de comarques de Girona, dimarts, també aquesta massa de núvols que emergeix des del sud deixarà aquest ambient més ennuvolat, mig ennuvolat, cap a la Costa Brava, al Baix Empordà, Pla de l'Estany, Gironès, Selva Marítima, núvols menys compactes o podríem dir més prims, més filagarsats cap a l'interior, especialment a l'àrea pirinenca, bancs de boira a la comarca d'Osona, que poden ser boires gruixudes, denses, fins a mig matí. Poden deixar això, una reducció de la visibilitat i un ambient força humit. I el que dèiem a l'abans de pronòstic, setmana d'oscil·lacions i fluctuacions a les masses d'aire que provocarà també variacions dia sí dia també de les temperatures. Per tant, un consell, anar-ho seguint perquè un dia tindrem més fred que l'altre, les temperatures nocturnes també faran desgavells a causa d'aquestes fluctuacions a les masses d'aire i també d'aquesta nuvolositat variable. Dimecres arriba un front, deixarà l'ambient mig ennuvolat amb poca possibilitat de precipitació. Dijous, jornada interfrontal, entre front i front, obertura de clarianes, però cel enterbolit amb alguns intervals de núvols i temperatures màximes en ascens. Dijous, a la nit i divendres, arriba un altre front, que divendres provocaria el cel una mica més tapat, amb obertura de clarianes a la tarda. Per tant, com veuen, una setmana una mica més dinàmica, no perquè faci mal temps, però sí una mica més variable. Fotografies que resumeixen aquest cap de setmana, tranquil·litat, estabilitat, placidesa, que ens capta en Mercè Herbadosa, des d'Olot pujant cap al Montsacopa, encara fums atrapats a les capes baixes troposfèriques. Fotografia que també ens capta en Mercè Herbadosa des de la Vall d'en Bas, símptoma d'aquestes altes pressions que han continuat marcant el temps aquest cap de setmana, ambient ventós, que demà repetirà, fotografia que ens capta amb el Xavier Badosa des del Puig Rodó. Ahir va ser una jornada d'un front imperceptible, amb alguns intervals, sobretot més freqüents evidents a l'Alta Garrotxa, fotografia que ens capta amb Victorià Ruiz des de la Plana d'Olot, veiem també Sant Francesc i la capital garrotxina als seus peus. Més imatges, Victorià Ruiz també des de la Moixina, des de la Plana d'Olot, alguns intervals de núvols que demà es poden repetir, fantàstica imatge que ens capta Marc Puig des de les preses,
nubes, núvols alts, núvols mitjos, lluminositat del sol eixint i també aquesta boira passejant-se a les faldes de la Serra Transversal. Hem tingut glaçades, especialment la setmana passada i aquest cap de setmana algunes de dèbils. Fotografia de divendres passat que ens capta Maria Dolors Figueres i Juli des de Riudaura, amb aquests núvols lenticulars a les muntanyes del nord-oest de la comarca i de l'Alta Garrotxa, així com de la Vall de Bianya. Cel totalment serè, totalment radiant, que ens capta en Quim Arredondo aquest cap de setmana també des de la zona del Mont. Amb poca neu al Pirineu, ja fa falta una bona nevada. La cosa pot canviar de cara a les pròximes jornades i a partir d'aquesta segona quinzena del mes de gener. Nuvolositat entre variable i compacta, Blanes, que demà es pot repetir. Fotografia que ens capta en Pere Costuja des d'aquest sector de la Costa Brava Sud. I l'última imatge, el Pirineu pelat. Fotografia que ens capta en Josep Maria Costa des d'Osona mirant cap al Puigmal. Aquesta setmana serà una setmana d'aquelles de normalització tèrmica, de normalització també de la inversió tèrmica, les masses d'aire totes es van tornant una mica a la normalitat, ja no tindrem aquest anticicló tan potent. De moment això és tot, bon dilluns i fins demà.